Majors de 50 anys aprenen a Alaquàs com usar internet al mòbil i les possibilitats que ofereixen les noves tecnologies. L'Ajuntament d'Alaquàs i la xarxa Joves Solides han organitzat un nou curs de formació per ajudar les persones majors a usar el mòbil de la manera més eficient i mostrar-los tots els usos que té. El curs es realitza en 5 jornades al Centre d'Informació Juvenil El Passatge i l'objectiu és introduir tots els participants en la societat de la informació, fent una introducció a l'smartphone i a les aplicacions de ciutat accessible. S'ofereix formació en maneig de l'agenda de contactes, l'ús d'internet al mòbil, així com informació útil com ara el coneixement d'interessants apps. Es tracta d'una iniciativa que facilita l'accés de les persones majors a les noves tecnologies i els ajuda a utilitzar el mòbil de la manera més eficient.